Doncs els orígens de l'Hortànica es remunten 10 anys enrere. Va començar tot una mica així com a hobby, perquè venim de terra de pagès. I vinga va, anem a plantar 4 calçots. I de 4 en 4, 4 i 4 i 8, i tothom ens en demanava, hòstia, vinga va, plantem-ne uns quants més. I de mica en mica, doncs han passat 10 anys i ara estem comercialitzant al voltant de 250.000 unitats per temporada. I arrel d'aquí aquests anys ens han permès, al tenir una producció pròpia, ens han permès especialitzar-nos molt en aquest cultiu, traient subproductes com és el calçot petit, el ravioli de calçot, la salsa de calçot. Ara tenim en mente altres proves també, o sigui que la cosa no s'acaba aquí. Això és només el començament de l'Hortànic i els seus calçots. La manera de treballar d'Hortànic doncs, no és cap d'altra que la manera ecològica. Sempre ho hem fet així, des dels començaments que hem fet servir la pràctica de l'agricultura ecològica. El que passa que fins fa un parell d'anys no vam treure'ns el certificat del CCPAE perquè tampoc no creiem que fos realment necessari, perquè amb qui veníem i era tot tan proper que ja no calia cap certificat pel mig. O sigui, nosaltres teníem aquest ús a les terres de la manera de cultivar que tenim, que és tota, fem a partir d'agricultura regenerativa, que vol dir regenerar els sols, és a dir, no treure'ls el màxim de profit, o sigui, els traiem el màxim de profit, però també els deixem descansar quan toca, reproduïm microorganismes si veiem que el sòl està mort. Doncs això, que fem pràctiques amb l'ús de l'agricultura regenerativa, que és a dir, que treus profit de la terra, però també vas piano a piano una mica, la deixes descansar quan toca. Si veus que a la terra no et surt ni un cuc de terra, perquè això vol dir que la tens totalment morta, i llavors amb prou feines trobaràs un bon cultiu que sigui rentable. És a dir, quan trobem amb mancances d'aquest tipus de microorganismes, doncs els reproduïm i els incorporem al terra, i és una manera de cuidar no només el cultiu, sinó de cuidar la terra que ens dona el menjar una mica, no? Això ens ho van explicar dos amics mexicans, que la veritat vam aprendre molt d'aquesta gent. Llavors, a més de calçots, ens hem especialitzat en altres productes, que per nosaltres són els productes estrella. Treballem per temporada, com és normal, i no ens queda altre remei. I llavors també toquem la cirera, toquem el préssec de vinya, toquem el raïm moscatell, tots productes que són d'aquesta terra, o sigui, tot autòcton d'aquí del Penedès i el secà, això també, perquè aquí d'aigua ja en veieu que no hi ha ni un tub de reg, tot està fet al secà, amb la qual aconsegueixes un producte únic. Ja veureu que quan ho tasteu us en recordareu d'aquestes paraules. I el que em referia abans del segell del CCPAE i tot això, és una problemàtica una mica avui en dia, perquè representa que qui fa bé les coses has de pagar per demostrar que allò està ben fet, i qui tira pesticides a mansalva a la terra, aquest no té cap problema i pot fer el que vulgui cada dia i més. Llavors, per això nosaltres al principi, tocant el client molt proper, no ens calia cap certificat, però a la llarga, quan comences a obrir mercat i ja te'n vas cap a altres àrees que no són tan properes, com altres àrees vol dir Barcelona, que està aquí al costat, però no és una cosa tan propera, et demanen aquest certificat. Llavors, per tant, has d'acabar passant per l'aro, com tothom, com tot en aquesta vida, i al pagès no li queda un altre també que passar per l'aro i pagar per dir que aquell producte és ecològic. I llavors d'aquí ve una mica la nostra defensa, que el producte diuen que és una mica més car, però és que la burocràcia també és molt cara per nosaltres, llavors això repercuteix en el producte final. I bé, això és Hortànic. Si voleu calçots i voleu fotre unes bones calçotades aquest hivern i embrutar-vos les mans, us convidem a entonar el calçots amunt i que tingueu una bona temporada.